Nosaltres som una empresa que creem els nostres propis productes de complements alimentaris. Fèiem un horari de 9 a 6 de la tarda tots els dies de la setmana. A partir de la pandèmia es va veure que no calia fer un horari extensiu, que podíem començar abans, fent mitja hora per dinar i d'aquesta manera sortia a les 5 de la tarda i els divendres sortia a les 2. El poder sortir una hora abans m'ha donat opció a una, a conciliar millor a nivell familiar, una altra a poder apuntar-me al gimnàs, cosa que abans no podia fer, i una altra a poder fer algun curs de reciclatge per l'empresa. Ja a partir de Sant Joan fins al setembre treballem 7 hores i mitja. En general, la gent ho ha vist com una cosa positiva, aprofita molt més el temps. A més, en aquesta empresa, un cop sortim, s'ha tancat la feina fins al dia següent. Nosaltres no ens podem portar la feina a casa, ningú espera trucades de ningú a SOS a les 12 de la nit. I el fet que puguis proposar coses i l'empresa les tingui en compte, vens molt més a gust. Si no tens la gent contenta, l'empresa no tira endavant. Una màquina pot funcionar, una persona, si no està contenta, no funciona. Quan estem treballant, hem d'estar treballant i quan estem a fora hem de gaudir del nostre temps lliure. I això, la societat d'avui en dia ha de començar a fer aquest canvi de mentalitat. Hi ha més bon ambient a l'empresa, això es nota molt. A més, el fet de sortir al carrer amb hores de sol fa que estiguis molt més alegre.